Bon dia al dematí, divendres. Toca'm els ous, 7 de març del 2025, un dia menys per l'estiu, un dia menys pel dia de la dona treballadora, que és demà. Demà no faré vídeo, doncs bueno, ja faré algun post. Canvieu-vos, sobretot penseu a canviar la foto de perfil, posar alguna cosa de color lila, algun hashtag, jo també sóc dona. No caldria tampoc, que anem pel món fent mansplaining. O sigui, tranquils, no hi nada que ver, dispérsense, menos soroll. Als homes em refereixo, menys soroll. Ja heu fet els tuits de creixementa, de que tanta pluja i a casa meva no ha plogut? Ja algú l'ha fet, el tuit, ja, la foto d'Instagram? Van avisar que plouria tant? Bueno, sembla ser que serà el dissabte a la nit, de matinada, que pot ser que estiguis dormint, no te n'adonis, i també et queixis perquè no ha plogut tant. Bueno, posa't el despertador a les 3 del matí i a veure si pilles la pluja. No ho sé, i quan es canvia l'hora? Deu ser ben aviat, no hi ha això? Setmana que ve o l'altra. Bueno, canvi d'hora. Mare meva, horari d'estiu. Això sí que és mitja vida. Hòstia, tu. Va, anem de cara al gra, que avui hi ha bastanta tela. Un 7 de març, però de 1875, neix Maurice Ravel, compositor, mort el 1937. La dada extra que teniu, 62 anys el tio, no es va arribar ni a jubilar. Ravel era el del Bolero de Ravel, que no dius, el Maurice és el germà del Bolero. No, el Bolero és el que va composar el Maurice. El Bolero de Ravel és molt famós, crec que era per la pel·lícula aquella de la Baudelaire, de la Mujer 10, que no sé si la pel·lícula es deia Bolero, Play Me de Bolero. No, això era una cançó dels 80 d'Italo. Bueno, algo. Jo he anat fent com una barreja, vosaltres ho agafeu i agafeu tot el que sigui bo i el que sigui per tirar a la paperera ho tireu a la paperera. Ja us he donat moltes dades així com molt de cop i no sé si totes estan vinculades entre si. 1876, un any després, Boston, Estats Units d'Amèrica, Alexander Graham Bell patenta el telèfon. Recordeu, Alexander Graham Bell, la primera persona que va trucar per telèfon. Que també se n'ha parlat poc de la primera persona que va rebre la trucada de telèfon de l'Alexander Graham Bell. T'imagines que estàs a l'altra banda d'un aparell que no tens ni idea del que és i et diu, tu espera't que sonarà, ja veuràs el que passarà. No te lo vas a creer. Hòstia, el 1966, Palomares, Almeria, que si us sona Palomares és per això, no ens enganyem, a no ser que siguis de Palomares, òbviament, perquè llavors et sonarà perquè ets de Palomares. Fraga, recordeu que l'altre dia hi havia una efemèride de Manuel Fraga i Ribarne, ministre del govern espanyol, i l'ambaixador dels Estats Units d'Amèrica es banyen a la platja d'aquesta localitat, no cal que recupereu les imatges si voleu dormir aquesta nit, a la zona on ha caigut una bomba atòmica estatunidenca, per demostrar que no hi ha perill de radioactivitat després de l'accident nuclear de Palomares. Home, veient el que van fer, no sé el dels Estats Units, però el Fraga i Ribarne després, igual sí que el va afectar, lo de la bomba atòmica. Igual no com haguéssim volgut, però alguna cosa li va fer. O no. El 1989, Iran, però no volveran, ho dic amb la boca tapada, perquè no té cap mena de gràcia, però jo cada vegada que sento Iran ho he de dir. Aquest país trenca relacions diplomàtiques amb el Regne Unit a causa de la publicació de la novel·la Versicles satànics de Salman Rushdie. Recordeu Salman Rushdie, que el van atacar fa també uns anys i el van deixar mig tieso, però que ara torna a estar... Doncs això. I el 1999, Hertfordshire, Anglaterra, mor Stanley Kubrick. És que no cal, és que no ho diré. Mor Stanley Kubrick. Coses d'avui que podrien ser efemèrides o no. Anem a veure. Rússia aprofita la feblesa de Kyiv, que és la capital d'Ucraïna, per intensificar els atacs. Bueno, com que Estats Units ha dit que afeblirà Ucraïna i que no li donarà diners perquè tinguin més armes i aquestes merdes, doncs ara Rússia ha aprofitat i aprofitem ara, que no tenen tant tema per d'allò. Bueno, doncs a veure, com ho podríem comparar perquè la gent ho entenguéssim? Amb el futbol, perquè si sentiu futbol, de seguida dieu, futbol, què ha passat? És com si un partit de Champions juguessin 11 contra 8 i a més l'àrbit anés a favor dels que són 11. Que no acabaria bé el partit? Oi que s'entén? Doncs el mateix però amb guerra. Vale, tirem endavant. Sánchez i Feijóo camí de la màxima despesa militar, que diu que Espanya, gràcies o per culpa d'Estats Units i Europa també, s'hauran de militaritzar. Molt més, perquè no ho estem prou. Què passarà, doncs? Que estarem contents quan estiguem 8 hores esperant-nos a urgències i que no ens atenguin, pensant, com és que no ens atenen? És que no tenim diners per pagar metges. O quan el teu nano vagi a fer les proves trepitja, altrament dit pissa en castellà, i tregui males notes de ciències, i de mates, i de filosofia. Bueno, filosofia, clar, pensaràs, què és filosofia? Filosofia perquè es deixarà de fer filosofia. Tu t'imagines lo contents que estarem des de la nostra casa, morint-nos, i mig educats, però veient els tancs aquells tan guapos i lluents que tenim,
amb unes enganxines al costat de Todo por la Pàtria, amb fotos de gent molt catxes, amb unes gorres així verdes, però molt. Tancs que hem comprat, per cert, per defensar-nos o defendre'ns d'altres països que han comprat tancs també per defendre's, d'altres països que han comprat tancs per defendre's. I jo dic, a veure, entre tanta defensa, qui ataca? Perquè, escolta'm, una cosa és posar una línia de 4, tornem al futbol, una línia de 5, una línia de 6, però si no tens ningú que ataqui, no cal que et defenguis. Això és que hi ha algú que ataca i no ho ha dit. Hi ha algun ministeri de defensa que és un ministeri d'atac, que sembla una de les cases de l'escola Hogwarts, de Harry Potter. Si tots els ministeris són de defensa, es cancel·len tots entre si i no caldria defensar-se. Entre tant ministeri de defensa, hi ha algun ministeri de mig camp o d'atac. Hi ha algun país que té un nou, que té l'Mbappé o té el Lewandowski. I no el Piqué. Piqué, m'he quedat amb el referent del Piqué, A veure, que em quedo sense veu. El MOOC, o Mobile World Congress, bat rècords amb 109.000 assistents. Ha recuperat els assistents que tenia abans de la Covid. Diu, el Congrés Tecnològic celebrat a Barcelona igual al seu màxim històric del 2019. Prepandèmia. És com si no hagués passat. Xic-xac. Ja estem una altra vegada com si no hagués passat una pandèmia. Recordeu que és una de les primeres coses que es va anul·lar. Que molta gent deia, home, vols dir que cal anul·lar-ho? Imagina que no s'arriba a anul·lar. Mare meva. Dia 4 del MOOC, la crònica, el 5G 5G avançat. El 6G no acaba de tirar, el 5G doncs, mig, i què han dit? Doncs anem a fer el 5G A. És com l'iPhone SE, que sí però que no. Que diu que és avançat perquè el que faran ara les companyies és que donaran un 5G de primera, de segona i de tercera, com els avions, classe turista, classe premium. Què passarà? Ja m'ho temo jo, us dic com funcionarà això. Tothom teníem 5G i ara el que ens faran amb la tarifa és baixar les característiques del 5G i pagar per altres coses. Diu, complementades amb suplements per a funcionalitats específiques. Serà una connexió estàndard, que ja us dic jo que serà més baixa, i si tu vols tenir menys latència per jugar a Fortnite com si no hubiese un mañana, hauràs de pagar un extra. Si tu vols que quan vagis pel carrer hi hagi molta gent allà al metro aglomerada i que veus que no et tira això, et faran pagar un extra. Ja ho veuràs com hi guanyarem tots. Bueno, tots els que ens diguem Telefònica. Movistar, Vodafone, Airtel, Menta... Llavors sí. Mare meva. A veure, les confessions del cirurgià violador commouen França. Jo de debò que m'he llegit tota la notícia perquè no em volia perdre res i jo et dic que després d'això jo ja no valia per res. Un cirurgià violador que va violar més de 300 víctimes. Un pavo metge jubilat als 74 anys que reconeix zoofília, pedofília, pederàstia, òbviament, i abús de la seva neta de 2 anys. Metge, Saps quan a casa et diuen tu estudia una carrera que et faràs un home de bé? No, és que jo vull fer FP. No, home, no. Fes metge i fes-te cirurgià, especialitza't, que seràs un home de bé. Aquest senyor, Aquest senyor ha fet tot això. Hòstia, tu. Hòstia, el meu toc, tu. He d'endreçar una mica això, que m'han quedat aquí... A veure... Pum. Conyo, ja ho tinc. El Consorci d'Educació ha modificat el procediment i per demanar la beca menjador caldrà disposar obligatòriament de signatura electrònica com l'IDCAT o la clave PIN. Clave PIN amb la arroba, que no pot fer més ràbia. Alea jacta est, els jocs han començat. Població del món. Ara sabreu el pa que se n'hi dona. Sereu com si fóssiu autònoms havent de cobrar una factura de l'Ajuntament de Call d'Atenes. Per posar un exemple, perquè tots els ajuntaments funcionen igual. Fes factura electrònica, t'acceptem qualsevol programa, però bueno, millor que facis signatura electrònica, entens? No, bueno, doncs passa'm un PDF assignat. Ui, no acceptem PDF assignat. El que hem de fer és tenir IDCAT o clave PIN o clave d'aquestes que no són PIN, que només són que t'envien un SMS, i llavors penses aquest SMS me l'ha enviat el de la clave PIN, o m'estan intentant hackejar el compte. Quan ja estàs intentant acabar-ho, et diu posa el DNI i posa la fetxa d'expedició, que llavors dius, quan me'l van expedir? O si és per sempre, la fetxa de no sé què, o el equipo que te lo expidió, digue'm el color de camisa que portava la persona, que et va fer la foto pel DNI, i la dels pantalons i els calçotets si em portava de la persona que et va expedir el passaport. Et donen una clau, poses la clau, se t'ha passat el temps, et diu que ja estàs donat d'alta, et tornes a registrar, llavors entres i et diu no t'havies donat d'alta, ja ho veureu lo fàcil que és lo de la beca menjador, que hi haurà gent que dirà, mira, saps que ja ho pago, perquè quan veieu lo complicat que és fer tràmits electrònics. Clar, què posa la notícia? El canvi hauria de facilitar el tràmit. L'hauria, notis que el poso jo. Hauria és un temps verbal que és condicional. No han posat un futur simple. No han posat que el canvi facilitarà el tràmit, perquè això seria molt agosarat.
El canvi hauria, que ja vol dir, o no, ja només li hagués faltat aquí que posés el canvi com a, en principi, hauria de, amb això ja tindríem la notícia feta, i el dia, ja veureu quines diversions a l'hora de demanar, comenceu a demanar allò de la clave PIN i l'IDCAT mòbil, perquè si no us quedeu sense beca menjador, us ho dic jo com a bon autònom que sóc. Bueno, i va, anem acabant, dues notícies rapidetes. Rebaixen la pena al violador d'una nena de 13 anys perquè n'aparentava 16. I he pensat jo, gota, quina notícia del Mundo Today, com s'han passat avui. Llavors llegeixo i dic, no, és real. Un senyor de 33 que va violar una nena de 13 anys, però com que va dir que li semblava que tenia 16 anys, li han rebaixat la pena de no sé quan a no sé quan. I dius jo, escolta'm, m'agafaré aquest argument per si algun dia tinc alguna inspecció d'Hisenda i que em digui, escolta, m'hauries d'haver pagat l'IVA, tu, d'això. I dic, home, bueno, però és que aparentava que això que estava fent no necessitava IVA. I que llavors Hisenda s'ho mirin i diguin, bueno, doncs és veritat, vist així, però que estem bojos o què? I l'última, capellans sexis. L'objecte de desig de les sèries. Perdoneu, guionistes, showrunners, no és el moment de fer sèries de capellans sexis amb tot el que està passant a l'Església. Ho dic només des del respecte. Igual no és el moment, només ens faltaria la sèrie d'un cirurgià sexy ara mateix. No és el moment. Però què és aquesta merda? Au, vinga, va, adéu, Dios.